Benvinguts a este programa especial que anem a dedicar al modernisme, a la primera fira modernista de la ciutat d'Alcoi. Per això s'han vestit d'esta forma. No és que sigui un carnaval ni una festa de disfraces, sinó que estem vestint-se dels anys 1920-1900 alrededor. I en aquests moments estaguen un passacarrer per les carrers del centre d'Alcoi, on totes les autoritats i tots els alcoians que han volgut s'han vestit de l'època modernista, una època molt important en Alcoi, de màxim esplendor i en la que reflexava la bona vida dels alcoians. La banda música està passant i és que avui és el primer dia d'aquest cap de setmana, d'un cap de setmana ple d'activitats per a celebrar aquesta primera fira modernista. El primer que s'ha fet ha sigut una recreació de la inauguració del pont de Sant Jordi. Acaba de ser restaurat i s'ha pogut aprofitar aquesta festa per a reinaugurar-lo. Anem a començar aquest programa en aquesta reinauguració. A veure, assistem en la Guàrdia Civil. Molt bé. Han vingut a posar l'ordre. Intentem. En Catalunya ens han tirat perquè sí, venim així a veure si reforcem alguna cosa. No tenim prou feina en Catalunya, que se n'han vingut així al coll, no? No, així han quedat. Ahir hem matat els dos de reserva i dos camions de cafè Ligor i així no ho arreglem tot. A veure, una pregunta. D'on han entrat aquests trajes? Això és de l'Acadèmia de la Guàrdia Civil de... És de Jaén? No, no. És de... No, una està feta, està autèntic, sí, autèntic. I està una reproducció. Però és... És... A més, tu toca el material i veuràs. Sí, sí que és veritat. És messinet. Sí, és de ver o no? Sí, sí, sí. És autèntic. Els botons, normalment, la Guàrdia Civil té ara un emblema, que és l'espasa en un tipus astral que n'hi ha. Sí. I estos són de 1912 que posa. Mira els botons. Guàrdia Civil. Mira els botons. Guàrdia Civil i l'escut d'Alfonso XIII. Són d'aquella època totalment. I no heu tret això? Pues mirant per internet, buscant, vas parlar en una de Sevilla que ha fet els tricornios i estos els han fet ara. És processament pel de Moro, per fer l'exhibició de la Guàrdia Civil de traje antic. I com mi abuelo va ser guàrdia civil, va fer una fotografia i pues, has de fer-ho igual. Això és tot d'aquella època, això és original, original. Ja veig, així la gent se ho ha currat. Ho hem intentat fer-ho el més fiel possible. Molt bé, molt bé. I les medalles autèntiques, eh? Sí, ja veig.
Anem a posar ordre, doncs, pues, no? Sí. Anem a posar ordre. Així ara comencem i d'ací m'ho anem a Puigdemont i a Junqueras. A veure quina fregida. Gràcies. Així m'he trobat a la meva amiga Fina, que vas, Fina, fet un artista. És que sóc artista. Ja ho sé, jo ja ho sóc, sé. No ho Quan sé. T'has fet este traje? Me l'ha fet jo. Allí on estic, en la residència, han col·laborat tots. Me n'ha fet dos. Pues t'han posat molt guapa. No demà. Això està bé. A mi no n'hi ha que repetir traje, no? En 8 dies, saps? En 8 dies ho ha fet tot. I ara lluir-se i a passejar. De quin segle s'heu perdut vosaltres? D'on veniu? De les ames de casa. Sou de les ames de casa. En quin segle estem? En el 21. Ah, no, m'ha enganyat. Estem a principi del segle XX. En l'època modernista. Ah, quan de piropo, eh? M'ha enganyat. Estem... A principi... I estos trajes tan xulos, se us heu fet o què? Nosaltres se ho han fet. Se ho han fet tots. Se ho han fet tots, mira. I ella també se l'ha fet, mira que guapa està. Tot això t'ho has fet tu? Sí. Què has agarrat? A veure, mira a la tele. Això què és? Una cortina de bany o algo així? Això és una cortina d'un piso que tenia, l'ha desfet, l'ha llevat i s'han fet un vestit. M'agrada molt, original. El collar. El collar. Mira, mira allí, mira allí. Ja, ja. Que el vegin lo guapa que eres. Ara pega la volta. I el paraules? Aquest paraules l'han comprat, eh? No, ah, jo dic, a veure si també me l'has fet. No tenim d'anar-te per fer paraules, eh? Però esteu molt guapes. I vosaltres? I estos trajes tan bonics? Tots. Mira, veieu la tele? Tots. També s'heu fet vosaltres els trajes? Sombreros, tot. Menos la sombrilla. La sombrilla a comprar. La bolsa també. Heu vist. A veure, conteu-nos com s'heu preparat estos trajes. Pues se han preparat en el taller dels amics de casa. Quant de temps porteu ahí fent-se faena? No, però... 2 mesos. 2 mesos per preparar-ho? 2 mesos, sí? Allí tallant i corrent i cortando. I sombreros i tot. I passant-se un bomba allí mateix. Precioses. Que guapa, que molt... bé. M'agrada molt quan aneu, sí. Com aneu vestides. Sí, sí, bueno... Han fet molta feina, és la gent... Tenim moltes modistes, tenim moltes modistes en les ames... I entre totes ho heu cosit. Entre totes se ho han cosit. Això està molt bé. Ei, quina... Tu també vas molt guapa. Pues sí, com totes ens han posat. Bueno, pues anem a passejar per ahí, ja heu vist que vinc a acompanyar d'estic, eh? Anem a passejar, que n'hi ha de tot. Bueno, pues así estem, Toni Francesc, alcalde d'Alcoi, ja no sé si del segle XX o del segle XXI. Toni, bona resposta de la gent, no? Sí, la veritat és que estem molt contents perquè la veritat és que la iniciativa ha revolucionat Alcoi, la gent s'ha implicat, tant els col·lectius com a nivell individual i, bueno, estem aconseguint transformar Alcoi i poder reviure una època que va ser molt important per a la nostra ciutat, que va marcar a la nostra ciutat i a la que... Gràcies a aquesta iniciativa podem retre homenatge. Comencem aquests actes de la fira d'este cap de setmana en la reinauguració, no? del pont de Sant Jordi. Sí, és una recreació històrica de la inauguració del pont de Sant Jordi, aprofitant també que hem fet una obra important i ha recuperat tot l'esplendor i tota la rellevància que té el pont més important que tenim a la nostra ciutat. I ara anem a assistir a aquesta recreació i en això ja iniciem ja formalment els actes intensos d'aquest cap de setmana modernista. Molts actes, tenim sopars, tenim bodes, tenim bandes, tenim de tot. Sí, i és per això, perquè la gent s'ha animat, ha fet propostes, moltes iniciatives han sorgit dels propis col·lectius i la veritat és que hem aconseguit omplir un cap de setmana, bueno, portem tota la setmana plena d'actes, plena de finals, celebracions per a commemorar este... I aquí veig que tota corporació s'ha vestit, s'ha engalanat, eh? I crec que no queda ningú regidor que no s'hagi vestit. Tenim que donar exemple, no? I en aquesta implicació i aquesta resposta que ha hagut per part de la ciutadania, nosaltres hem de ser els primers en estar ahí. Moltes gràcies, Toni. Gràcies. Softer than satin was light.
from the stars. She wore blue and warm on the week through the Señoría, autoridades, ciudadanos, permítanme expresar mi más cordial gratitud por aceptar nuestra invitación al acto de inauguración de este hermoso puente, que, como ya sabe, llevará el nombre de nuestro insigne patrón, San Jorge. Señoría, señor coronel, cuando usted guste. Es para mí un gran honor haber sido invitado para acudir a este pueblo de Alcoy, fabril, trabajador, hacendoso y lleno de tradiciones, y agradezco en nombre del Regimiento de Infantería Vizcaya y en el mío propio como coronel haber sido invitado para inaugurar hoy, 26 de marzo de 1931, este puente de San Jorge, que seguro se convertirá en un emblema y en un referente de esta ciudad de Alcoy en el futuro. Este puente de San Jorge marcará un antes y un después. Será la pieza decisiva para el engrandecimiento y progreso de la ciudad. Será el puente que unirá y acercará todavía más, si cabe, a todos sus ciudadanos. Será un ejemplo para generaciones futuras. Desde ahora, todos los tesoros y costumbres de Alcoy los tendremos más cerca. Desde ahora podremos decir que este pueblo es mucho más grande. Y según me han informado, para celebrar este gran acontecimiento, esta noche tendrán ustedes la oportunidad de degustar en alguna fila esas taritas alcoyanas tan famosas, junto con su no menos afamado café licor. Hoy, 26 de marzo de 1931, día memorable, queda inaugurado el puente de San Jorge. Un sacerdote ya puede bendecir el puente.
aquest acte de descobriment d'un emblema que va quedar sempre molt de temps, per a recordar que el COI forma part d'una entitat que és la ruta europea del modernisme. Una ruta que en principi última més de 40 ciutats i ara està per damunt de 70. Però no podran haver fet moltes més, perquè ser una ciutat modernista, ser una ciutat de la ruta, és un, diguem, no és un dret, és un privilegi que tenen poques ciutats arreu de tota Europa, i un privilegi vinculat a haver gaudit una societat excepcional que segura que ha tingut Alcoi, que era la societat industrial. S'ha deixat un patrimoni que heu vist que tenim en les cases, en l'arquitectura, en la pintura i en una societat, com estàvem dient, única. És un moment històric dels alcoians perquè realment el modernisme podem semblar que estem mirant el passat, que en aquesta setmana estem mirant el passat. No estem fent-ho, estem mirant al futur. Aquest reconeixement de l'Alcoi modernista és una mirada al futur per posar en valor el que han sigut les grans qualitats del poble d'Alcoi, que han estat al llarg de tots aquests segles darrers, però en el cas del modernisme va ser, diguem, com una flor del moment, una flor de 10 anys que testimonien l'esplendor d'aquesta etapa. Alcalde d'Alcoi, Antoni Francesc, de forma solemne, va destapar. El vestuari i l'ambient és propici per fer de forma solemne que va destapar aquesta placa. Inaugurar ese Pont de Sant Jordi, que és un altre testimoni d'una època poc posterior, però igualment tan interessant com la modernista per a tota la societat d'Alcoiana. Moltes gràcies, en nom de tots els que estem aquí, i poder gaudir d'aquesta gran setmana modernista, primera setmana modernista, i de la vida que començarem. Estem parlant de modernisme, d'esta ruta del modernisme d'esta fira, però què és el modernisme? El que millor pot parlar-nos d'això és Gabriel Guillem, que és un expert en història. Gabriel, què és això del modernisme? El modernisme, com la seva paraula indica, va ser un temps nou. Parlem en Europa d'art nou, de secessió, de llibertat, en Itàlia, liberty, però en general és la recerca d'un estil nou, d'un art nou, però una nova societat. Repetim molt la paraula nou, però és que començàvem el segle XX i la gent el que buscava no era mirar el passat, com sovint passa avui en dia, sinó que buscava la bellesa, el bon gust, superar l'etapa de males condicions que havia portat la industrialització a una societat nova, repetim-ho de nou, i per tant això es manifesta en les formes. Aquestes formes el que passa és que després passaran a popularitzar-se, a estandarditzar-se i a ser també un recurs publicitari mercantil, com no podia ser d'altra manera, però que en origen la voluntat, la filosofia del moment és, si tinguem que posar-li un color, seria el color verd d'esperança, com és el color verd de les façanes de Timoteu Briet. Eixe símbol. Les façanes que tenim per ací, per al coll. Estem parlant de molt d'ornament, no? D'una època en la que n'hi ha que exagerar-ho tot, no com el barroc, sinó sí. Més... És més ponderat, més harmoniós que el barroc. És una relectura, no volien els repertoris que havien fet fins al moment. Hem de pensar que inclús en les escoles d'arquitectura d'aquell moment estudiaven aquests repertoris antics, però ells van a buscar un nou repertori formal que introduïra, inclús pensem, que això ho comentem molt en rutes, la influència de l'art oriental, de l'art japonès, que es fa manifest en les decoracions interiors de les cases. Guillem, el cridarem un dia per a que vingués a la tele i mos parles més de forma detallada d'esta època tan esplendorosa que han tingut així en Alcoi. Jo tinc la sort de ser el portaveu d'un gran grup d'estudiosos que han anat a Alcoi, com Jacqueline Jarrón, Jordi Domènech, Crispina Ruiz, que de fa anys que han estat investigant aquest tema. Jo el que he fet ha sigut estudiar a partir d'ells i del que veig cada dia en el carrer i del que veiem en l'arxiu històric. Perfecte, moltíssimes gràcies. El que? Atenció.
Hola, com et dius? Abril. Blanca. Inés. I de què aneu vestides? D'època. D'època, que guapes, eh? Què us ha fet aquests vestits? No, són d'un festival. Ah, però aneu... Són tuyos? Sí. Aneu molt guapes. Sabeu el que estan fent avui al coll? No. Estan fent una fira modernista. I vosaltres aneu molt guapes, eh? Sí. Aneu igual vestides que el resto de la gent que sap vestir de principis del segle XX. Època. Sí. Eh? Sí. Saluda a la tele? Sí. Ah, saluda a la tele. Gràcies, eh? Així estic... Alba? Sí. Hola, Alba. Hola. Que guapa vas. Gràcies. T'han dit de què vas vestida? D'època modernista, que sí? Sí. Que guapa. En qui has vengut? En l'abuela. L'abuela va superguapa i supermudà. Com estàs? Hola, molt bé, bonica. Que guapa i que elegant, eh? Gràcies, estem tots. Totes s'heu posat, preparat i s'heu posat supermudades i superguapes. Correcte, pa, este acte tan important com és el modernisme. Aquest has fet el gorro, el sombrero? Sí. Sí? Sí. Sí. Bueno, moltes gràcies. Mira, si no n'has de xiquet, que anem a parlar d'ell. Com el diuen a tu? Javier. Javier, que guapo, en estilans. Sí. De què vas vestit? De... D'època d'antiu. D'època d'antiu, sí. Tu ho estàs passant bé? Sí. Moltes gràcies. Mira, saluda a la tele, di hola. Molt bé, moltes gràcies. Ja veuen que hasta la gent jove s'ha implicat en esta festa del modernisme d'ací d'Alcoi. Pels carrers d'Alcoi s'han trobat hasta una nana i una niñera. Com estàs? Molt bé, molt feliç, la veritat que sí, molt feliç. I este carro? I este carro, doncs, unes persones que me l'han deixat. És molt guapa, eh? Guapa, bueno, pues, si ho dius tu, no crec. Si ho dius... I el traje? El traje me l'ha fet jo. El delantal, tot? Delantal, tot. Hasta lo que portes en el moño? Sí, hasta lo que portes en el moño me ho ha fet jo, sí. Enhorabona, enhorabona, que està molt xulo. Gràcies, Rubén. Bueno, passeu-ho molt bé. Falta el teu home, que està allà darrere i que no vulgui vestir-se. A l'any que ve. A l'any que ve l'agarrem, eh? Res, ho aconseguisc. Moltes gràcies, passeu-ho bé. There's only one thing left for me to do. It's pride. Esta festa del modernisme, esta fira, esta primera fira del modernisme ja és tota una realitat. Lorena, vas impressionant. Moltes gràcies. Jo no sé si estem en Alcoi, estem en París o on estem, però fijeu-se que guapa va la Lorena Zamorano, regidora de turisme d'Alcoi. No era pa menos, n'hi havia que tirar-ho tot ja. En la primera fira n'hi havia que tots els restos que es diu. La veritat és que estem molt contents de l'afluència de públic i ja no de públic ha vengut a veure'ns, sinó del públic que està participant en la indumentària, que molta gent del COI en esta primera ha apostat i així estan tots disfrutant de l'esta fira. Perquè al final sí que ha sigut molta gent la que s'ha implicat i ha dit, ese primer dia anem a vestir-se. Jo pel carrer quan venia a vestir estava un poquet agobiat i no veig a ningú, però s'ho vinc de la plaça Espanya i estava ple. Sí, i aixina, espere que sigues tres dies, perquè això no és només avui. Avui se s'han posat, però hi ha que disfrutar-los els tres dies, que n'hi ha un munt d'activitats per a fer i no tornar a casa. Clar que sí, n'hi ha que estar pel carrer, disfrutar i passar-ho molt bé. I si es vestim, doncs millor. En el teu permís vaig entrevistar a les autoritats que han sigut les encarregades d'inaugurar este pont de Sant Jordi tan bonic que teníem. Lorena, moltes gràcies i enhorabona. Seguim estant en autoritats perquè així tinc al pàrroco i al coronel del Regimiento Vizcaya que s'ha encarregat d'inaugurar... Inaugurar el puente. Además, antes de inaugurarlo he coincidido con un alcoyano que venía de Argentina después de 40 años. Se llama Llopis. El hombre ha venido a entrevistarme y dice, 40 años en Buenos Aires y he venido a Alcoy y lo he visto más bonito que nunca. Yo digo, pues vaya a la otra parte del puente, que es donde se hace la inauguración. Y bueno, lo que... Todo es auténtico lo que he dicho, ¿eh? ¿Sí, es de veras? Sí, sí, sí. Es verdad, ¿eh? Un hombre que... Era representante de papeleras reunidas en Buenos Aires. Anda, mira, está muy... Y se llama Llopis, me llamo Llopis, me marcho en una alegría de volver al Alcoy donde he nacido. O sea que... ¿Cómo has sabut a ver estos trajes por asesina y dinero a representar? Bueno, suposa que en el any 1930 i tants, que és quan s'inaugura... 1931. 31, concretament,
les forces vives, com ha dit així el coronel, era la Iglesia i el militar. No? O sigui, l'alcalde era una representació del poble, però verdament les forces eren... Les forces vives eren la Iglesia i el militar, o la Guàrdia Civil, però havent militar, la Guàrdia Civil estava en un tro... Avui tenia el regiment. Tenia el regiment. Hi ha que aclarir també que, a veure, que 1931 hem dit, ja no estàvem dins del modernisme, però bueno... Esta mezcla de fetges estaria acabant-se. Estaria acabant-se. Però bueno, s'ho han passat molt bé, no? S'ho han passat molt bé. Per mi particularment, m'imagino que pel coronel igual ha sigut una gran satisfacció veure la resposta que ha hagut, perquè la veritat és que del poble ha sigut meravellosa. Jo m'ha quedat molt sorprès, satisfactòriament, i estic molt content d'haver posat el meu granet d'arena en estes... Ha sigut impressionant, quan heu vingut en el cotxe, heu baixat i heu muntat ahí a l'atril, i aquesta posta en escena, i aneu una pel·lícula de Hollywood, Encara n'hi ha més, perquè demà i el diumenge tenim més coses, jo el diumenge tinc un casatori i tot. Veritat, hi ha una boda. Una boda, ja veurem, ja veurem. Ahir en el missal ja porta... En el missal porta ja tot especificat i tot ben controlat. Molt bé, pues nada, que ho acabeu de passar molt bé, així el coronel Serana, que tenia molta faena. Gràcies a vosaltres per el seguiment que heu fet i... Sí, això a partir de ja estarem mirant la tele, Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i acabo de passar molt bé aquesta fin de setmana. Així n'hi ha unes xiques guapes, no, guapíssimes, Com esteu? Molt bé, estupendament. Ja vos veus que esteu totes molt guapes. I estos trajes... Pues res. Molt bé, estic molt bé. Pues res, ens han confeccionat a vosaltres per a poder participar en este evento tan xulo. Vos ha costat molt o què? No. Que va. Tenim assessores que ens uniu en compte en el canal i no. La veritat. Si ho esteu passant bé, què vos pareix això? A veure què en diu vosaltres. Està molt bé, estem passant-se molt bé. Sí, és algo innovador i està quedant molt xulo. Molt xulo. Us agarra un poc de vergonya perquè, a veure, quan heu eixit de casa, què? Tot el món mos mirava. Sí, tot el món, però bueno, una volta estàs així en tots. Ja estàs en l'ambient i ja no passa res. Però bueno, vosaltres totes sou del ballet, totes balleu, no esteu acostumats a eixir al carrer, no?, i un poquet... Sí. S'ha sigut una posta d'escenament. La veritat és que sí, estem acostumbrats, pues, a això, entonces hem eixit de casa i també mos fa il·lusió perquè la gent mos mirava i dia, ai, pues sí, que xulo, que sí que és de veres, lo de la modernista, sí que és de veres, no sé. Clar, com hem eixit pràcticament totes de la zona nord i allí... Allí no n'hi havia molt. Allí no n'hi ha res, però la gent el mirava així un poc raro. Però bueno, nosaltres estem acostumbrats. Moltes gràcies, passeu-ho bé. Gràcies. Han vist trajes de tots els colors. Tal volta a veure quin millor de tots. Però n'hi han dos que a mi m'han fascinat des del primer dia que es va veure una fotografia. Daria i Germán es porten posats. Són impressionants. Pues sí, pero bueno, aquí el autor del traje es el que... Germán. Sí, en la ayuda de Daría y de moltes persones, en tota la il·lusió del món, confeccionar totes les indumentàries del Carrascal i de Creaciones Germanísimo. Són uns trajes... Com és ser una persona quan va dins d'este... Pues és com un altre món, altre diferent, altra època diferent. Has de caminar o no? Un poquet, però portes moltes coses de baix. Els adoquins més encara. Per el tipus de sabata, perquè no veus on posen els peus, són moltes coses que no estem acostumats en el dia a dia, però bueno. Ja sí que seria un traje més d'una... Qui portaria aquest traje en aquesta època? En aquest cas estarien representant una parella de nuvis que es casaven, perquè antigament les dones es casaven de negre. El negre era el color per excel·lència de les dones per a casar-se. De fet, el grup de danses Carrascal té un traje de nòvia, un traje de noces original de l'època modernista exposat en un comerç del centre, i és de color negre. Així que simularíem una parella que anirien a casar-se. Que tristor de negre, no? Però bueno, així no hi tot, ja ho dic jo, que són impressionants. Hasta els detallets, els pendientes. Sí, tot. I tot lo que no es veu. Ahí como el fa un striptease. ¿Cuántas capes portes? Ay, hasta para quedar, mira. A veure, a tot això que anem a descriure, a veure. Els pololos. Les mitges, les sabates. Què més tenim? El cancan. Seria la crinolina. La crinolina, diu. Després la sinagua. Això, en cas que es casaren de negre, sí que les duien de colors clarets, perquè era tot part de l'ajuar i tot això, el que es confeccionaven per a les bodes, i després el traje. El traje que està dividit en falda i el que seria la jaqueta i el cos que ja penja per darrere. Jo
Ara vaig a fer una pregunta, a veure, si s'acaben de casar i porto tot això, jo crec que a la noche de bodas jo acabo agotat, eh? Pues sí, jo penso que... Comences ja a llevar... Al dia siguient, s'acaba de llevar tot al dia siguient. Sí, sí, perquè qualquiera posa... Entra, si no me'l lleva ell, jo no me puc llevar les coses. A més de veres. I tenen que ajudar-te a llevar-te-lo. Sí, sí, ajudar-me tot, està el gorro, el barret, tot el que porta, te quedes no igual. Bueno, enhorabona, ja vos dic que és dels trajes que més m'han agradat, eh? Moltíssimes gràcies i enhorabona, Germán. Gràcies. A veure, n'hi havia gent vestida i gent que no estava vestida. Per exemple, este grup de xiquetes i xiquets estàvem passejant pel centre i s'heu trobat en esta festa. Sí. Us ha agradat? Molt, molt. Molt divertit, perquè volíem fer-se fotos en tots. Què és el que estàvem fent, a veure, si m'ho sabeu explicar? Estàvem fent fotos per a un treball de socials. De socials, que tenim un treball de socials i tenim que fer-se fotos en ells i a parlar del modernisme i tot això. A veure qui de tots, que està així, m'explica què és el modernisme. Qui s'atrevís, a veure, qui m'ho diu? Tipus d'art que va a veure. Un què? Un tipus d'art que va a veure. Pot ser. Més o menys. No anem desencaminats. A veure, tu què diries que és el modernisme? Pues és un art que, per exemple, té moltes formes naturals en les façanes i elements naturals amb coses redones. Tipus d'art? Sí. Anem a fer una altra pregunta. A veure, una representació, sou d'Alcoi tots? Sí. Una representació d'arquitectura modernista. Un, dos, tres, responde otra vez. La Casa del Pavo. El Círculo Industrial. El Conservatori. La Casa Escaló. Ni idea. No lo sé. Vale, n'hi ha dos així. A veure, és que aquestes s'han adelantat i han començat de lo més fàcil, eh? Les conegudes. Bueno, entonces vos ha agradat. Molt. Sí? El dilluns quan aneu a classe explicareu el que heu vist? Sí, sí. Molt bé, pues moltíssimes gràcies. I l'any que ve, vosaltres vestides també, eh? Claro. Moltes gràcies. Vale. Bueno, Maria Teresa, s'ho estem passant superbé, que sí? Pues sí, sí, clar que sí. Vamos. Tots al final, tot és ben guapes. Tots mudats i tots els sombreros posats. Bueno, molt bé. Han fet un passacarrera, han inaugurat el pont, han obert així, han descobert la placa i encara queda molta festa, eh? Aixina que jo vaig a deixar el micro i agarro així a aquesta xica tan guapa i se n'anem de festa, eh? Demà més modernisme al coll. Crazy for thinking that my love. Amb la col·laboració de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport.